Així és, Nofre. Segons ha explicat l'Ajuntament de Santa Eulària, el que es vol fer en aquest solar és un replanteig de la zona i per això necessitarà prop de 2 setmanes per estudiar els plànols, per construir els nous vials, també construir els nous carrers i els serveis necessaris per a aquesta zona. Com veu a les imatges, així ha quedat durant 2 setmanes aquest aparcament de la zona que està ubicada just al costat de l'hotel Ses Torres, romandrà tancat durant 2 setmanes i es tornarà a obrir, segons s'estima inicialment l'Ajuntament, a principi del mes de novembre. Per compensar aquesta situació, de moment, aquestes 2 setmanes s'han habilitat 2 noves zones d'aparcament, un aparcament dissuasiu que estarà ubicat a la zona al costat de la residència de Can Blai i també a la zona de l'Avinguda Salvador Camacho. En total, es posen a disposició amb aquesta nova situació que ha plantejat l'Ajuntament de Santa Eulària prop de 300 places d'aparcament. Això sí, els veïns del municipi no estan molt d'acord amb aquesta situació. Santa Eulària és un lloc que hi ha problemes d'aparcament i que realment en tindran que buscar alguna altra solució. Tenim molts problemes per aparcar aquí. És que no hi ha aparcament per a nada. Però si quiten este, jo vivo a la plaça del Cañó, tengo que aparcar aquí, a la carretera d'Escana. Yo supongo que si hablen las de Can Blai ya sí que habrá bastante. Hombre, lógicamente en verano faltan todo el pueblo, pero bueno.